logístiques del matí. Jo soc Carla Alsina, soc la coordinadora de l'Ateneu Popular Nou Barris i estem molt contentes i contents de que estiguin passant aquestes jornades aquí. Així que doblement benvingudes pel dia d'avui i per les jornades. Us presento una mica qui tinc aquí a la taula. Tenim a Maria Jesús Espull Tomàs, que ens presentarà una comunicació que es diu Mujer, identitat col·lectiva i moviment social a propòsit de les mujeres de Roca. Bueno, com sabeu, Maria Jesús és professora emèrita d'Història de Dret i de les institucions a la Universitat Autònoma de Barcelona. Tenim aquí a la meva esquerra a Yanira Hervida, que és doctora en Història per la Universitat de Barcelona i doctoranda en Estudis Feministes a la Universitat de València. Ella ens presentarà una comunicació que parla de Teresa González Chávez, El caminar de una esleña en las sendas libertàries. Després tenim a Elisabet Pelo, aquí, i Fabregat, professora associada d'Història del Dret i de les institucions del Departament de Dret Públic i Ciències i Històries Jurídiques de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ens presentarà una comunicació de les dones del poble sec i les jornades catalanes de la dona a partir de testimonis orals. I finalment tenim a Angelina Puig i Valls, i doctora en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, i amb Núria Tosset Zamora, autora de publicacions com la descentralització dels serveis públics d'ocupació, l'impacte de les polítiques actives de l'ocupació a Catalunya. Les dues avui ens venen a presentar la història del grup de dones feministes de Sant Pere del Vallès. I sense més, doncs comencem les comunicacions amb Maria Jesús Espull. Bueno, bon dia a totes i a tots, és un plaer estar aquí. I el que jo presento és una qüestió que ha començat fa uns anys. Fa uns anys vam trobar un document a l'Arxiu Històric i Sabadell. Vam trobar un document a l'Arxiu Històric de Sabadell, curiosament, era una mena de llibreteta, tenia 27 pàgines mecanografiades i posava, el títol era Hablan las mujeres de Roca. Hi havia una foto a la portada i l'editora, era una cosa molt simple, eren les Mujeres Libres, l'Associació de Mujeres Libres. Dintre d'aquest document, doncs ja us dic, bastant simple, estava mecanografiat, bueno, hi havia una sèrie de declaracions de les dones que van col·laborar i que van sortir de casa seva, van sortir del seu espai domèstic i van apoyar els homes que estaven dintre de la famosa vaga de Roca Radiadors que es produeix a Viladecans, Gavà, entre el novembre del 76 i el febrer del 97, de 1977. Les dones aquestes són una sèrie de 20 dones que surten sense, només amb el seu nom, Filomena, Maria, o bé, otra mujer de Roca, Rubia, però que en definitiva no els identifiquen. Totes elles surten i fan unes declaracions molt senzilles, unes declaracions molt simples, però que d'alguna manera estan explicant i te'n pots donar compte del que està passant en aquests moments. Elles es rebel·len contra, a partir del seu discurs, a partir de les seves declaracions, ens donem compte de la situació laboral que estaven passant els seus marits, de la situació també de l'entrada de la policia al poblat de Roca és on vivien ells, on tenien, com van entrar la policia, com estaven els nens a l'escola. Ens enterem de les circumstàncies també del treball, les circumstàncies en què elles accedien a aquestes vivendes, perquè eren vivendes que estaven en unes condicions bastant precàries. Què passava amb la prevenció de riscos laborals? Una d'elles diu que el meu marit no està en condicions de treballar, l'han rebaixat de categoria, per tant cobra menys, per tant tinc que anar a treballar jo. I realment és una oportunitat per conèixer
què és el que va passar dintre d'aquest context, d'aquesta vaga de la Rapa. Jo he volgut posar dos exemples més que estan també dintre de l'època de la transició i que corresponen a dos col·lectius de dones. La identitat col·lectiva de les dones que surten al carrer i que reclamen i reivindiquen un espai que no és l'espai domèstic, que és l'espai lògic de les dones, no? I indirectament estan reivindicant una situació que els pot dir indirectament perquè és la situació que afecta la seva família, la seva economia familiar. Elles surten al carrer, però elles també s'enfronten a la policia i s'enfronten de maneres que no són tampoc deshabitual, no? Per exemple, en el poblat de Roca llencen coses des de les finestres de casa seva, i bueno, tenen una manera. Llavors, ell va i ha agafat un altre col·lectiu de dones, que són les dones de Motor Ibèrica. Sí, en el cas de les dones de Roca, em vaig fer, va ser a partir d'aquest fascicle de l'Associació de Mujeres Libres. L'altre és un article que surt a Triunfo i que el signen Montserrat Roig i Julia Lozano. Les fotos són de Pilar Emerick i en elles ens explica la tancada de 300 persones, dones i nens, amb el conflicte de Motor Ibèrica. També és un conflicte que elles no treballen a les empreses aquestes, treballen els seus marits i en aquell moment es tanquen a una església, es tanquen a l'església de la parròquia de Sant Andreu del Palomar i sense res, entren per no sospitar, perquè ningú sospiti, entren amb la seva canalla, no porten res, només tenen els bancs, només tenen un lavabo, es dutxen amb una manguera i els tenen que anar portant coses. No? Jo us podria llegir trossos de l'exposició, de tot l'article. L'article té doncs, tota el saber escriure de la Montserrat Roig i que realment pues, està relacionat absolutament amb aquesta sortida de lo que és el seu espai domèstic. Us llegeixo, perquè m'han dit que un tros simplement, i que això és de la Montserrat Roig. Decidieron por sí solas, sin que ningún hombre se lo apuntara al oído, alzar la bandera de la reivindicación laboral, codo con la clase obrera. ¿Vale? Y continúa. Estas mujeres, la mayoría de las cuales no conocía hasta el momento más que las paredes de sus casas y los curros de sus hijos, se encuentran ahora que han vivido el periodo más importante de su vida. Sus horizontes y su existencia han cambiado desde entonces. Desean incorporarse al trabajo ciudadano, a la cultura, a todo lo que representa un acicate para sus ganas de lucha. Todo eso provoca unos cambios a nivel familiar, porque una de las preguntas que se fan es ¿y cuando vosotros tornareu a casa, qué fareu? Que tornareu a casa i què? Haureu de tornar a fregar plats? Clar, i elles diuen no, ara ho compartirem. Inclús hi ha un text que és molt interessant perquè una d'elles diu el meu marit, són cinc dones, aquestes de les de Motor Ibèrica, les que els fan l'entrevista, tres són catalanes i una és andalusa. Tenen edats entre 28 i 54 anys. De 54 anys diu que ella no treballa perquè és major. Jo penso l'edat que tinc jo ara, que en tinc 72, i penso, Dios mío, vale, pues sí, tenia 52 anys i ja no podia treballar. Bàsicament treballen amb neteja, val? És a dir, fan neteges a domicili, surten de casa seva però per fer neteges. A partir d'aquest dia elles es troben que molt més unides, no es coneixien quan entren, es decideixen entre elles. Clar, estem pensant en l'any que és l'any 76, els que van viure aquests anys, pues, realment és sorprenent que aquestes dones que tenien pues, pràcticament un ensenyament primari, que estaven amb els seus fills, que veien les telenovel·les i que res més, doncs que surtin i que prenguin una embranzida d'aquesta manera. Val? Clar, la de les preguntes és, és,
és molt curiós perquè una de les preguntes és aquesta. Bueno, i què fareu després? I una diu, jo, que és molt graciosa, jo volia tindre un altre fill, tinc dos fills, en volia un altre, diu, i el meu marit em va dir que no, que m'esperara. Bueno, pues me he esperado, pero ahora cuando llegue a casa otra vez tendré otro hijo para que no me vuelva porque me ha dicho que me he vuelto guerrillera. És curiós, però també respon una mica al concepte d'aquest moment. Elles no tenen pràcticament, no han tingut, venen de famílies desestructurades, una seria mort, són quatre persones molt concretes, amb nom i cognom, amb estat civil, bueno, estan casades, etc. No? En canvi, les de Roca no, les de Roca surten com a noms així genèrics i no estan identificades. Val? Elles diuen que tenen, que una diu, jo escribo com un médico, no hi ha nadie que m'entienda. Moltes d'elles van entrar a treballar sent niñeres amb 9 o 10 anys, val? I és molt curiós també, i és un aspecte que miraré amb el tercer cas, no vull passar-me, amb el cas de la força, de les dones de la força, amb en què hi ha una miqueta el problema familiar, com elles surten al carrer, com s'identifiquen amb la lluita dels homes, en definitiva, elles són els àngels de l'hogar, però el que porta el pa és el marit, per tant, surten al carrer per reivindicar que els hi falta el sou del marit, elles prenen consciència d'això i també també se'n donen compte que, per exemple, doncs, els seus homes, els seus marits han estat, les seves parelles, han estat molts anys treballant, que ells no pensaven que treballaven tant, etc. Tot això, el que els hi ha dit, el que els hi proporciona és que pensen que hi ha altres dones i que s'han d'unir i que han de fer més d'això. Us llegeixo perquè està molt bé això. Jo tengo dos hijos, una de 15 i otro de 10. I com antes me encontraba tan sola, le pedí a mi marido otro hijo. Entonces él no quería, pero ahora no sé si es que me ha visto con tantas ganas de lucha, está empeñadísimo en que yo tenga no uno, sino dos niños. Él piensa que me voy a hacer una guerrillera y cree que la manera de frenarme es con un hijo. Pero yo, con el niño al hombro, me voy a donde sea. El problema es que ellos también han de asimilar mucho. Esto ha sido un cambio total. Són aquestes dones que estan tancades a Motor Ibèrica. Jo he tingut ocasió de parlar amb la Pilar Imerich, que va fer unes fotos fantàstiques, i va dir, és que allò era impressionant, és que era impressionant. Val? Llavors, jo després faré un resum molt breu, si em deixen. I després el tercer grup. El tercer grup són les dones de la força. Les dones de la força tenen menys, diguem-ne, carisma. La vaga de la força és una vaga també important, és la primera de les tres vagues de les que parlo, però aquestes dones també volen ajudar, també els marits s'estan tancats a l'església, a la parròquia Santa Maria de Cornellà, i elles volen anar a veure'ls. No els deixa la policia no els vol deixar d'entrar de cap manera, llavors elles fan una carta a nivell de tota l'opinió pública, perquè tothom se n'enteri del que elles estan fent, del que elles estan reclamant, etc. Llavors, dintre dels tres exemples, hi ha tres senyals identificatives d'aquesta categoria de que la dona surt de casa i surt i es mou surt al carrer i reivindica una posició des del punt de vista de gènere. No? Hi ha una altra conseqüència, que són la formació després d'associacions de dones de barri. Per exemple, a les Jornades Catalanes de la Dona van sortir les dones de Roca, dintre de l'associació de Viladecans. Les dones de la força surten, amb algo que també és molt característic, sobretot a nivell de dones, es posen per reclamar i per anar a fer les protestes a l'Església les jaquetilles dels seus marits, és a dir, van vestides per reivindicar. Una altra qüestió és l'Iglésia. L'Iglésia els dona suport, és important, en el cas de les de Motor Ibèrica estan tancades amb una iglésia. En el cas de les dones de Roca, també totes les assemblees es fan amb una iglésia. Vale, totes les assemblees es fan amb una iglésia i amb les dones de la força també els homes estan tancats i també tenen el suport de l'Iglésia. En el cas de les de Motor Ibèrica, diuen
Una diu, capa va a missa, de les quatre només n'hi ha una que va a missa, diu, però jo me parece que he habido misses para toda mi vida, no? I diu, però bueno, jo he visto que el cura està al lado nuestro, que nosaltres sortim i posem un lletrero, falta un pot de llet i tenim tants pots de llet que ens sobren, que la gent va a un casament i ens dona diners per nosaltres, que dona diners per nosaltres, etc. En el cas de la força també hi tenen el recolzament del capellà. I després hi ha un altre tema, i acabo, que és el tema de com els polítics van a veure l'alcalde, van a veure els alcaldes i tenen una complicitat diferent en cada un dels aspectes. El més interessant, el més, totes aquestes coses, en definitiva, serien anècdotes perquè el que en realitat suposa aquesta comunicació és aquesta manera, una altra forma d'identitat col·lectiva per part de les dones i de sortir una miqueta i convertir-se en actores en aquests moviments. Una altra qüestió també és com la mania que tenen els esquirols i com els insulten, no? Però que tot ho fan d'una manera diferent de com ho podrien fer els homes, no? És dramàtic com entra la policia a Motoribèrica a l'església de Sant Andreu del Palomar i els treu. Els nens d'aquestes dones que han estat tancats amb elles a l'església de Sant Andreu del Palomar, el que passa li diuen, esta és la nostra casa. I diu, no és la nostra casa, és l'església. Però com hi han estat tant temps, els nens quan passen per davant de l'església diuen, això és la nostra casa. Doncs res, moltes gràcies per la vostra atenció. Té una miqueta de pressa, però bé. Sí, sí. Vale, moltes gràcies. Molt bé, ens quedem amb aquesta frase de el problema és que ellos tienen que assimilar mucho, que potser és molt d'avui en dia. Llavors, sí. I anirà? Us recordo que si piquem molt sobre la taula, s'acorda un rato. Buenos días, yo quería... Bueno, esto me cuesta a mí un montón, ¿no? Eso me cuesta más. Voy a intentar hacerlo, lo siento. Pero que si no, esto puede ser... Sí, sí, yo sé todas esas cosas. Las limitaciones de uno. Bueno, quería agradecer primero a la gente de la organización todo el trabajo que lleva todo esto y que haga posible aquí. Quédate. Ah, vale, bien, de acuerdo. Bien, que haga posible que esté hoy aquí y a todos ustedes por venir hoy. Lo que yo traigo son unos breves apuntes sobre una mujer que se llama Teresa González de Chávez. Yo estaba planteando mi tesis para reconstruir un poco la genealogía narcofeminista. Empecé con el tema de mujeres libres en los años 30, que está muy bien trabajado. Después me empecé a meter pues cómo volvió a reestructurarse la sesión y gracias a esta mujer, a Teresa, pude hacer una conexión con otras líneas de mi trabajo que las enmarco en el rescate de la historia de las islas, ¿no? Yo soy canaria, soy de Tenerife y mi primer trabajo fue sobre la historia de las mujeres allá en la provincia de Santa Cruz de Tenerife. Y entonces es un poco el juego que me da y por eso me interesa tanto la figura de Teresa González de Chávez. Bien, esta es ella, ahí está Teresa. En esta foto, en los años 80, ella formaba parte del grupo Mujeres Libertarias en Madrid y ahí está con la compañera María Bruguera, que era un poco el alma del grupo y eso lo resalta siempre mucho Teresa. Y esta foto que me encanta, la de al lado, es una foto de la huelga feminista en la Orotava el 8 de marzo del 2018. Es mi pueblo. Yo cuando vi esto en las redes, yo estaba fuera y flipé porque, quiero decir, usted no sabe lo que es mi pueblo, ¿sabe? Y que el 8 de marzo haya pasado esto, ¿no? Salgan tantas mujeres ahí, vamos, impresionante. Y la foto todavía me impresionó más porque esta señora que está aquí delante de la pancarta es ella, es Teresa. En ese momento estaba en la Orotava, porque ella también es de allí, y
fruto de su compromiso social que ha llevado a lo largo de toda su vida, pues sigue participando en los movimientos feministas de las islas, cuando está allí, cuando está en otro sitio, pues en otros colectivos, y bueno, claro, me pareció súper adorable, y dije, la voy a poner una foto, porque qué mejor resumen de lo que es la vida de Teresa, ¿no? Bueno, Teresa nace en La Orotava en 1948, y La Orotava, pues, es una localidad del norte de la isla de Tenerife, que yo creo que demuestra mucho la complejidad de lo que son las islas, a muchos niveles, ¿no? Se enorgullece de ser la villa aristocrática de La Orotava, ¿no? Y permite mucho observar a nivel pues, de análisis sociales y políticos lo que es un poco el funcionamiento de la estructura socioeconómica de las islas, y si tienes ya el lujo de vivirlo en propias carnes, pues saber todo lo que eso significa ya, ¿no? Y bueno, es un bastión del caciquismo isleño, de raigambre colonial, y muy interesante. Y Teresa nace en 1948 en este municipio, en un entorno familiar muy privilegiado y muy cómodo, ¿no? Entonces también me parecía muy interesante ver toda esa transición que va a hacer ella, esa renuncia a ese entorno en el que ella va a crecer, para ir tomando conciencia de clase, y no de su clase, digamos, conciencia de las desigualdades sociales y implicarse en el movimiento feminista, etcétera, etcétera. Y bueno, pues también gracias a su relato, es decir, me basé sobre todo en este momento, en este texto, en lo que fueron las entrevistas que le he hecho, aunque ella también participó pues, escribiendo textos y haciendo otras cosas en los colectivos libertarios de en Madrid y de la transición. Yo me basé ahora en su discurso para analizar ese tema porque me interesa mucho. Estoy trabajando en el grupo de investigación de estudios coloniales de la Universidad de La Laguna y estamos muy interesados en analizar pues, eso, lo que Silvia Rivera Cusicanqui habla de los procesos de identificación, ¿no? Esa creación de identidades y de subjetividades, cómo nacen, etcétera, etcétera. Y sobre todo, a mí lo que me interesa es cómo se va gestando esa idea de lo que es la mujer canaria. Cómo nos miramos nosotras, las mujeres canarias, cómo nos miran desde fuera, realmente qué somos, porque muchas veces, digamos, a las mujeres de las islas nos vienen a identificar por contraposición con lo que no somos, ¿no? Si nos comparamos con las mujeres de la península. Sí, bueno, somos españolas, pero diferentes, porque recordamos a Latinoamérica. Sí, vamos a Latinoamérica, bueno, pues recuerdan, pero tampoco somos. Si vamos a las más cercanas, que son las mujeres de Marruecos, pues somos otra cosa absolutamente. Y entonces, al final lo que somos es un poco esa creación de identidades criollas y mestizas, del que, por ejemplo, habla el feminismo chicano y todas estas corrientes. Entonces, a mí lo que me interesa es eso, destacar las fronteras simbólicas en los discursos y en los imaginarios, tanto de las personas que vivimos en las islas como de aquellas que nos miran, ¿no? Y Teresa, en su discurso, en su manera de hablar, lo destaca, porque ella, con 18 años, toma la decisión de irse a estudiar a Madrid en la universidad. Y entonces su aterrizaje en Madrid va a estar cargado un poco, en primer momento, de esas miradas que le llegan, ¿no? Y entonces ahí yo destaco cómo en este momento el desarrollismo, esa idea de desarrollismo franquista en las islas se va a basar en explotar al máximo el último de los grandes monocultivos económicos de las islas, que es el turismo, ¿no? Las islas siempre han funcionado con una economía basada en un producto de exportación, ¿no? La cochinilla, la caña de azúcar, el vino, y a partir del siglo XIX y sobre todo en el XX, el turismo, ¿no? Y me gusta mucho a la hora de pensar y reflexionar sobre los imaginarios y los discursos, utilizar las postales turísticas, ¿no? Que desde el 19 son brillantes y son muy interesantes, además, porque las primeras en el 19 están destinadas al público inglés, porque desde el 19 a principios de la primera mitad del siglo XX, las islas, aunque dependen económicamente del gobierno español, económicamente dependemos de Inglaterra. Entonces tenemos esa, ¿no?
esa diferencia. Y bueno, ahí podemos ver un poco cómo se va destacando lo que Larisa Pérez habla de esa idea de caribeñización de los y las habitantes de las islas, ¿no? Esa idea de que las islas vamos a ser, que es cierto, tenemos vínculos muy importantes con el Caribe, pero bueno, se va fijando en esa idea que se va a exportar como objeto turismo, ¿no? Las islas son lugar de sol y playa permanente, y es lo que se va un poco a ir fijando. Y eso tiene una lectura muy interesante con aquellas personas que vamos a habitar las islas, ¿no? En esta foto que me encanta, esta que está aquí, esa, si la ven, que me parece brutal. Sí, exacto. Por un lado, la mujer aparece lavando en un lavadero, estos dos años 76-77, ¿no? Cosa que obviamente es falsa y en muchos sitios, pues, como mujeres que no van a ir a lavar. ¡Ah! Lo voy a hacer desde aquí para no perderme. Mucho, sí. Bien, vale, lo siento. Bueno, ellas están ahí representando esa labor tradicional de ir a lavar todas. Aún así, las visten algunas así como muy modernitas, con esa falda, ¿no? De la época. Y al fondo, bucólicamente y bien colocado estratégicamente, un hombre con ovejas, cuando principalmente los pastores son de cabra en las islas, que digo que me encanta, es que ni siquiera respetamos esos detalles, ¿no? Con lo bonito que sería poner ahí las cabras, ¿no? Le pusieron ovejas y él está bien tapado con esa indumentaria tradicional del hombre del campo, de las islas, ¿no? Del mago canario al fondo, ¿no? Para un poco pues vender al público eso, esa idea que somos, ¿no? Y entonces, ¿cómo esto se plasma, digamos, en la vida de una chica de 18 años como era Teresa cuando llegó a Madrid? Pues, ¿cómo va a ser? Eres una mujer canaria que tiene esta manera tan bonita de hablar, que nos dice siempre a nosotras, ¿no? Y esa mirada que te refleja la otra persona ya te está colocando en tú eres otra cosita, ¿no? Tú no eres lo que tenemos aquí, tú ya eres una otra. Y esa otra, además, eres una otra exótica, ¿no? Y esa, cuando eres una mujer y eres una otra y eres exótica, eso va ligado a cierta erotización de lo que pasa. Entonces, en el discurso de Teresa es muy interesante. Ah, mira, que estas también son muy estupendas, ¿no? En primer plano, unos papagayos, ¿no? Que no tienen nada que ver con la flora y fauna de las islas, pero ahí. ¿Por qué? Porque hubo un señor alemán muy inteligente que se le ocurrió en Tenerife crear un complejo de loros, ¿vale? Mundialmente muy famoso, para que la gente vaya allí a disfrutar de algo que no tenemos, como son los loros. Bueno, los tenemos porque él puso dinero para que estén allí, ¿no? Pero bueno, que también es el que está explotando ahora mismo nuestros recursos hidráulicos en uno de los mayores complejos de estos de agua, de parques acuáticos, con la necesidad de agua que tenemos en las islas. Ya que estamos, lo dejamos, ¿no? Bien, bueno, pues en ese discurso de Teresa, sobre su llegada a Madrid y esa verse como otra, de pronto en un complejo que no es suyo, por un lado le permitió ser libre, porque nadie sabía quién era, nadie sabía su pasado, pudo hacer borrón y cuenta nueva, y eso le va a servir mucho para esa revisión de su propia experiencia y esa toma de conciencia que va a tener y que le va a llevar a su militancia libertaria. Y también es muy interesante porque ella destaca el sesgo de género que va a tener esa visión sobre las personas isleñas, ¿no? Eso que va a traer sobre las mujeres va a ser algo que no guste a los hombres. Y ella en su relato dice, claro, a nosotras sí nos parecíamos muy interesantes por nuestros modos, por nuestra manera de hablar, en cambio a los chicos se les pasaba factura porque para ellos no era tan atractivo, porque parecían unos blandos, parecían poco hombres y siempre tenían con esa carga. Entonces, bueno, también me interesó mucho el relato de Teresa por ahí. Bueno, otra parte interesante, que aquí no me voy a meter mucho porque las compañeras lo han explicado muy bien, y ayer las que estuvieron por la tarde también con su intervención, que algunas están ahí, aquí, hablaron mucho de eso. Pues bueno, decir que
Teresa, como ustedes, como mujer de ese momento, tuvo, digamos, sus primeras batallas dentro del feminismo, luchando con su propia educación y con su propio medio. Y eso es muy importante porque en este momento significa ir destruyendo esa imagen de mujer que Rosalía, por ejemplo, habló muy bien de esa falta de toma de conciencia de clase de las trabajadoras porque respondían al modelo de mujer de nacional catolicismo, que nunca nos olvidemos que una de las grandes máquinas de propaganda del fascismo en el Estado español fue Sección Femenina, que se encargó de controlar la educación de generaciones mujeres, y que ahí pues tuvo ese pozo. Y claro, estas mujeres pioneras fueron ganando batallas en sus propias luchas y en su toma de conciencia frente a ese modelo mujer, ¿no? Que eso no era fácil, porque ellas sí que no tenían casi que referentes para poder mirar. Entonces, pues bueno, por eso yo también las adoro y veo a gente como Teresa que sí va bien en mi pueblo y digo, vamos, me vengo muy arriba. Bueno, bien, pues cerrando. Dentro de su toma de conciencia y de su caminar por colectivos y por su contexto laboral, etcétera, y vital, Teresa entra en la CNT en los años 70, ¿no? Entonces, pues ella habla cómo ella entra a la CNT con esa idea de uy, soy un poco desclasada, no sé igual si yo voy a tener aquí mi sitio, no sé cómo van a tener todos, pues digamos, una historia de lucha súper potente y yo vengo aquí un poco. Y entonces, es muy interesante cómo ella va relatando que en su momento, y lo que vivió con sus redes y sus compañeros, era ese aprendizaje de la época, ¿no? Ese contacto, como hablaban muchos y muchas ayer, con los exiliados y las exiliadas, y ese, digamos, esas redes que fueron creando. Y dentro de esas redes, pues súper importante, las redes que fueron recuperando las mujeres, ¿no? Y Teresa, en los años 70, 76, hasta principios de los 80, va a formar parte del primer grupo de mujeres libres vinculado un poco en ese momento a la CNT en Madrid, ¿no? Y entonces ella pues habla de cómo este grupo, pues al fin y al cabo respondía a lo que era el feminismo de la época. Toma de conciencia de sí misma, la autoexploración de su propio cuerpo, cómo quedaban para poder observarse los genitales unas a otras para saber cómo funcionaba su cuerpo, la cuestión del aborto, todo ese tipo de cosas que, bueno, responde un poco a lo que era el feminismo en la transición, pues también está dentro de su relato. Esto es muy interesante porque, bueno, dentro de la organización, ella sí que... Yo le pregunté, ¿alguna vez tuviste una secretaría o algo? ¿Tuviste algún cargo, ¿no? Y entonces ella, pues como muchas de las mujeres, cuando relatamos nuestra vida y nuestra experiencia, no, nada importante, no, sí, yo siempre lo rehuí de eso. Y después otro día hablando de una cosa, recuerda, ah, pues cuando lo tejeron, curiosamente, yo tuve que hacer no sé qué historia, bueno, que está ahí escrita, yo lo cuento así ahora porque es súper rápido, ¿no? Si a alguien le interesa, está en el texto. Y era porque había tenido durante ese momento un puesto de responsabilidad dentro de la organización. Y dije, si esto es un tío y le hace una entrevista, lo primero que te dice es, yo, en el 81, ¿sabes? Me tuve que hacer todo esto, ¿no? Y entonces los relatos de mujeres, por eso también me gusta mucho como ella lo cuenta. Y por último, para acabar, muy interesante, después de que se hubiera disgregado un poco Mujeres Libres, vinculado a lo que fue CNT, cuando hubo la ruptura, cuando ya estaba Teresa militando en CGT, vuelve a tomar contacto con los colectivos anarcofeministas gracias a esta mujer, que es María Bruguera, que estaba intentando llevar a cabo, digamos, la continuación de la labor de Mujeres Libres, ¿no? A través de una publicación incluso que es Mujeres Libertarias, que va a estar vigente desde 1985 hasta 1993. Entonces, Teresa entra a formar parte de este grupo de mujeres, sobre todo por echar un cable a María. Tiene una relación que es preciosa, que aquí no vamos a poder entrar, pero me encanta. Y esta es la carta que ella le escribió cuando murió María y que va a cerrar la revista porque es el último número que hace. Y bueno, hablar de mujeres
libres o mujeres libertarias de la transición, pues yo creo que es muy importante cerrar con la imagen de María Bruguera, que además conoció el proyecto Mujeres Libres cuando yo estaba en prisión, ¿no? Por su participación y su compromiso con la CNT durante los primeros años de la dictadura franquista, y que después el resto de su vida pues tuvo una labor importantísima para recuperar, poner más en marcha, vincular a las mujeres del exilio con las mujeres dentro y que no se perdiera el proyecto Mujeres Libres. Muchas gracias. Pues muchas gracias y pasamos ya y pasamos ya directamente a la Elisabet Pelo, que ens parlarà de les dones del poble sec i jornades catalanes a la dona. Hola, molt bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per acollir-nos avui aquí. Com podeu veure, hem fet servir la mateixa plantilla de PowerPoint. No estava preparat, m'ho prometo. Bé, doncs jo us parlaré sobre les dones del poble sec. Jo vaig deixar el poble sec fa uns quants anys. I quan vaig decidir fer la tesi doctoral, doncs em vaig inspirar amb la meva àvia. Una dona que havia treballat de modista tota la seva vida a casa i sempre havia sentit que ella no cobrava res per tot el que havia treballat, i vaig pensar, que carai, com pot ser això? I doncs a l'hora de fer el TFM i la tesi del màster, fer la tesi actual, vaig pensar, doncs treballa sobre això, no? Doncs investiga sobre el per què d'aquestes circumstàncies, i amb la seva ajuda doncs em vaig poder entrevistar moltes més dones del barri que havien viscut situacions més o menys similars, cadascú la seva trajectòria, però amb un denominador comú, no? Doncs hi ha dones del poble sec que hi han viscut i treballat en el barri durant el franquisme, no? Doncs amb la seva tesi, no? Amb aquesta meravellosa portada que m'ha fet el meu germà. I bé, doncs què vaig fer per la metodologia de treball? Doncs va ser entrevistes personals, analitzant la legislació vigent en l'àmbit laboral durant el franquisme, i doncs vaig preguntar-los sobre la seva situació vital, no? La seva situació familiar, perquè totes les qüestions que et travessen a la trajectòria vital són importants. Quin és el nivell socioeconòmic de la seva família? Quina és la feina que van començar a fer? Quin va ser el seu nivell d'estudis a l'hora de començar a treballar i si van seguir estudiant o no? A quina edat van començar a treballar? Això també és important. A quin tipus de feines es van ocupar? No, doncs aquí doncs vaig trobar diferents tipus d'ocupacions, sobretot treballar a domicili, modistes, embolicar caramels, cosir camises, cosir mànigues, etc. Ocupació en oficines i despatxos, això les nascudes entre els anys 40, no? Les secretaries, etc. Hi ha mestres, assistents socials, i a més hi ha algunes d'elles que ajuden en els negocis dels cònjuges. A continuació us explicaré el per què, no? I aleshores, en el moment de fer la meva investigació, vaig pensar, doncs també pregunta'ls-hi sobre feminisme, que a la fi feminisme com a corrent que ha lluitat i lluita pels drets de les dones, entre moltes altres qüestions, no? Els drets que se'ls havien vist negats a aquestes dones durant el franquisme. I també pregunta'ls-hi, vaig pensar, sobre les jornades catalanes de la dona, al capdavall, l'esdeveniment del feminisme més important com a capdavall durant la transició de l'any 76, tot i que sortia una mica de la cronologia estricta del treball, però es pensa com un bon epíleg, no? Doncs podria estar-hi bé. I més o menys us explicaré els resultats d'aquestes entrevistes, les seves impressions, etc. Sense en cap moment voler ser una mostra representativa, eh? Vull dir, jo no, el que no pretenc ni molt menys és dir, les dones del poble sec pensen tal, no. Vull dir, les dones que vaig entrevistar, doncs, tenen aquestes opinions, aquestes altres, més implicació i menys, també molt condicionat moltes vegades per les seves situacions vitals. I aquí doncs l'anàlisi
de perfils que vaig fent, doncs, sobretot hi havia dones nascudes entre els anys 30 i l'any 49 i els anys 50 i l'any 59. També les més grans de la mostra n'hi havia 9 dones. I una de les meves hipòtesis, vaig pensar, dic, doncs poder les més joves estaven més properes al feminisme. Una de les preguntes que jo em plantejava, no? També una realitat que em vaig trobar és que només les noies més joves de la mostra, és a dir, les nascudes cap a finals dels 50, van seguir estudiant després d'incorporar-se al mercat de treball. Que això és important, si més no, per la trajectòria vital d'un mateix. No? Quan més estudies, en principi, pots accedir a una feina més qualificada i un lloc sol, no? En principi. I bé, una de les hipòtesis, que us deia, no? Les dones que en la dècada dels 70 eren més joves, doncs estaven més properes al feminisme, o era una hipòtesi que em plantejava. I també una altra hipòtesi, que les dones que es van dedicar major temps a estudiar, doncs també eren més properes a un moviment, un corrent polític, o no? Eren preguntes que jo em plantejava, vaig pensar, pregunta, no ho sé, seria interessant saber, no? Perquè a més trobem que les dones més grans de la mostra també van començar a treballar molt joves, perquè moltes d'elles m'explicaven que a casa seva necessitaven d'aquests ingressos. Penseu que el Poble Sec, com segurament sabreu, també ho dic aquí a descobrir la sopa d'all, el Poble Sec és un barri treballador i després de la Guerra Civil doncs el nivell socioeconòmic de les famílies va baixar moltíssim exponencialment. Doncs moltes noies, molt jovenetes, poder 10, alguna i tot, 11, 12, o sigui, abans d'edat permesa legalment, havien de començar a treballar. Per què? Perquè havien de portar també diners a casa per poder sobreviure, bàsicament, no per gust, ni molt menys, sinó que era una qüestió pragmàtica. A continuació, per posar una mica en context polític, no? Dictadura, repressió i silencis, que també, vulguis o no, el context en el que ens trobem, és important. No? Vull dir, el context socioeconòmic és important també per desenvolupar poder unes inquietuds o no. A la barri del Poble Sec, una de les qüestions que moltes dones em repetien, quan jo els preguntava sobre la situació política que va quedar en el barri després de la guerra, és que van haver-hi molts afusellaments, moltes militants que es van emportar. La meva àvia m'explicava d'una dona que era militant de la CNT, si no recordo malament, que la coneixia del mateix carrer, que se la van emportar per afusellar-la. Després, Nuevo Estado, com explicava la companya, no? La instal·lació del Nuevo Estado, secció femenina, diferents qüestions, no? Regressió a les dones en diferents àmbits, en un d'ells el laboral. L'any 38, a Burgos, ja promulguen el Foro del Trabajo, que són les lleis programàtiques del franquisme, que deia la seva declaració segona, se liberarà a la mujer casada del taller de la fàbrica. Què dius? Això de liberar, doncs, aquell vocabulari que feien servir al règim, no? Què volia dir? Que una dona quan es casava, fora, l'havien de fer fora de la feina perquè s'havia de dedicar a la casa dels nens. Que això es traduïa a les lleis sectorials, al reglament de CNES Nacionales de Trabajo, etc., com a excedència por razón de matrimonio, que fins a l'any 61 va ser obligatòria, i a partir de l'any 61, però amb la reforma que va haver-hi, era voluntària, però clar, voluntària. També ens hi preguntava, vostè, que es va casar l'any 63, quan es va casar va abandonar la seva feina? Sí, clar, és que era el que hi havia, era el normal. És que ningú s'ho plantejava. Perquè clar, no és que una... No, és que era el que hi havia, sí que alguna sí que m'explicava, no, jo volia seguir treballant. I els meus pares em van donar suport, però una em va dir això, una dintre. Fantàstic, no? Que pogués seguir desenvolupant al cap i a la fi la seva carrera laboral, perquè ella havia estudiat moltíssim per poder treballar a la telefònica, ella va fer el servei social per poder treballar a la telefònica, doncs què menys que pogués seguir la seva trajectòria laboral, clar que sí, però eren molts pocs casos. Vull dir, no es plantejava que era normal, no, sí, era normal i havien de complir la seva missió de madres i esposes, que era el que els havien inculcat des de petites la secció femenina. Tornem al que explicava la companya, no? L'educació des de ben petites, no? D'ensenyances de l'hogar, el servei social, els que l'havien de fer per treure's el carrer de conduir a l'estranger o estudiar la carrera universitària. Tota aquesta educació des de petites ens havia creat un pozo amb elles. Però, igualment,
que la societat patriarcal no és que sortís com un bolet amb el franquisme. Amb el franquisme es va accentuar, i molt més, evidentment, però vivim en una societat històricament patriarcal i masclista. Vull dir, que tota aquesta trajectòria també l'havien, diguem-ne, assimilat com a pròpia i moltes d'elles no ho qüestionaven, sobretot les més grans. Què més? Coses interessants. La minoria d'edat jurídica de les dones. A les dones se les tractava com a menors d'edat, jurídicament parlant, i també la influència de l'Església, per a lo malo i per a lo bueno. També amb el que explicava la doctora Espuny de les Esglésies de barri, del Poble Sec, ja en els 70, també hi havia els mossens que acollien a les agrupaments d'escoltes, etc etc. Però l'Església també va tenir molta influència en l'educació catòlica i apostòlica i romana de les noies i de la societat. I testimonis sobre el període de després de la guerra, no? Vull dir que quan els preguntava, ja cada seva vostès parlaven de política, i si no s'ocorria, perquè estaven, com deia N.A., estaven ben callats i ben cagats, vull dir, si m'ho deia, no? Vull dir que era una època de silencis, de callar, de aquí no es parla de política després de la guerra perquè pogués passar. Perquè no oblidem que hi havia els xivatos, que delataven els veïns si sospitaven que podien ser rojos o per la mania que els tinguessin, etcètera, etcètera. Que la situació era molt complicada. I en la qüestió de les relacions de gènere, un testimoni que em va cridar l'atenció, que m'ha explicat la meva àvia, que m'explicava sobre els seus veïns del davant, que un dia, que es parlaven ella i la seva veïna, les dues, doncs, amb la família, etcètera, etcètera, parlant de les seves coses, i el marit de la veïna li va dir, tu calla i entra, para la cocina, que és el que tienes que fer. Sense cap, o sigui que avui en dia diríem, però què em dius tu? Sense cap tipus de qüestionament. Ara m'explicava la meva veïna, això em va provocar a mi d'allò interior, no? Però clar, digue-li tu al veí que el que està dient no és correcte, saps? Ai, perdó. Doncs bé, doncs quasi que tiro directament cap a parlar del feminisme. A vegades amb el feminisme, jo els preguntava, i vostè, què es considera feminista? Bé, clar, sent dones que hem patit aquesta repressió com a dones, doncs vaig trobar-me respostes molt, molt diferents. I moltes d'elles em deien, a mi crec que el feminisme és moviment molt radical, no? Que aquesta escala de transició, que tal, que cridaven tant, que no sé què, molt radicals. I altres deien, bueno, un moviment que per la igualtat de drets d'homes i dones. Em vaig trobar diferents respostes, no? Sobretot la idea de llibertat i igualtat de les més grans de la mostra. Després rebutjaven algunes la radicalitat del moviment, segons elles. També mostrava més simpatia cap al que anomenaven feminisme moderat. I encara avui dia, que m'expliquin, feminisme moderat, però vaja. I respectant molt aquelles percepcions. Igualment, una de les opinions i les percepcions més comuns, el reconeixement del moviment feminista, sobretot en la transició als anys 70, de què havien aconseguit. Perquè sense aquest moviment feminista sí que reconeixia que moltes coses no s'haguessin aconseguit o no haguéssim anat avançant, tot i que el feminisme radical no el rebutjàvem bastant. I bé, quina va ser la seva relació, diguem-ne, amb les jornades catalanes de la dona com a acte central del feminisme a casa nostra l'any 76? Doncs només 4 dones de les entrevistades coneixien les jornades, no? Algunes d'elles tenen poc interès, altres em reconeixien, sí, jo sabia que s'estava duent a terme, però m'havia d'ocupar de casa meva, de la meva família, i altres em deien que la seva ocupació laboral els prenia molt de temps. No, de les dones entrevistades no va haver-hi una participació en les jornades catalanes de la dona, tot i que algunes d'elles, poquetes, coneixien que s'havien dut a terme per les revistes o perquè ho havien sentit a la premsa, etc etc. Sempre rebutjant, diguem-ne, la vessant radical del feminisme, i sempre amb més simpatia que un feminisme més moderat. I bé, per fer la tesi també vaig comptar amb el testimoni de Maria Dolors Calvet, que va ser militant del PSOC i secretària de les jornades,
que des de l'altra vessant, de la vessant organitzadora, va explicar una cosa molt interessant, que van estar fent xerrades pel territori explicant que es duien a terme les jornades, és a dir, que van donar a conèixer activament que s'esdevenien, i a més també em va explicar que com a les militants del PSUC una de les coses que feien era anar a farris i als pobles a ensenyar les dones a fer coses que fins aquell moment no feien, no? I bé, va ser molt interessant també que m'expliqués la seva experiència en les jornades, perquè les jornades de fet van participar moltes associacions de veïnes, vocalies de dones, com l'associació de mestreses a casa del poble sec. És a dir, les dones dels barris hi eren presents, com a casa del nostre barri, del de poble sec, que les dones entrevistades no coneixien la seva participació ni la seva existència. Però bé, coses que passen. Des de l'associació de mestreses del poble sec, de mestreses a casa, van participar en la ponència de dona i barris. I van reivindicar sobretot la situació de les dones als barris i van demanar doncs, que s'implementessin més equipaments públics, com les d'infants, escoles i zones verdes. Defensaven les associacions feministes no mixtes, cosa que les dones entrevistades no estaven d'acord. I bé, no, doncs reivindicaven les tasques de cura i l'allunyament del mercat de treball. Doncs el fet que s'haguessin d'ocupar les tenes a casa s'havia allunyat d'aquest mercat de treball que se'ls havia de fet estat negat a les dones casades. I això més o menys és que vaig anar treballant com el feminisme, les dones entrevistades, una mica aquesta aproximació d'unes dones que havien patit una situació durant el franquisme, que les havia allunyat del mercat de treball, que les havia reclòs a casa com a sistema, doncs quina era la seva relació amb un moviment polític que a canviat la fi lluita per totes. I està fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies, Pat. Doncs... Bueno, moltes gràcies, Elisabet. Al cap de poc hi va haver la primera ocupació de cada dona, no?, al poble sec, i bueno, ja tenim la nostra herència també. Ara anem amb Núria Tosset i amb Angelina Puig, que van ser membres del grup de dones feministes de Cerdanyola del Vallès, i ens explicaran la seva història. Bon dia. És un plaer estar aquí en aquest Ateneu Popular de Nou Barris, fugir una mica de la centralitat de Barcelona. Realment, gràcies per fer-nos venir aquí. Sí, no puc topar la taula. Bé, doncs ens repartirem la comunicació entre la Núria i jo, que com bé s'ha dit, formàvem part del grup de dones feministes de Cerdanyola que avui us volem presentar. La Núria i jo ens coneixem de fa molt de temps, les dues som historiadores, hem fet alguns altres treballs conjuntes i bé, doncs hem fet aquesta ponència amb un objectiu des de fer conèixer al grup la seva tasca, l'evolució, inserits dintre del moviment feminista i dintre del moviment social. L'objectiu que tenim és mostrar que vàrem ser una d'aquestes altres protagonistes de la transició que corren el risc de no ser reconegudes en el seu paper històric. Esperem que al llarg de la nostra intervenció, però sobretot llegint la comunicació, doncs que quedi palpablement demostrat aquesta aportació a la història que acabo de filmar. La comunicació l'hem dividit en tres parts. La primera, la més llarga, és la que resumeix la història del grup. Per fer-ho vam fer servir aquest formató, aquest petit quadern d'experiència que ens va publicar com se deia, la col·lecció Taleia de Serveis de Cultura Popular. Això ho vam publicar en el 92 i demostra ja que en aquell moment teníem aquesta inquietud de deixar per escrit amb un paper la nostra història perquè no es perdés en la història aquesta més general. La segona part de la comunicació
és donem les veu a alguna de les dones dels primers anys del grup, com si preguntàvem com van viure aquella experiència, com la recorden ara i com l'avaluen a dia d'avui. I la tercera part són unes breus conclusions. Bé, us deia que nosaltres dues, ens han dit que nosaltres dues formàvem part del grup, per tant, la meva memòria, per exemple, la seva, evidentment, doncs també són una font d'aquesta comunicació. En aquells anys, estic parlant del 76, una amiga i jo, entre els 25 i els 27 anys, érem dues mares que ens havíem conegut a la porta de la guarderia, com es va dir ahir, res d'escoles bressol, en aquell moment en dèiem guarderies, on hi portàvem les criatures. Mentre les esperàvem, xerràvem, ens explicàvem les nostres penes, els nostres desitjos, les nostres coses. I recordo especialment com compartíem el descontentament de la nostra vida conjugal i com compartíem les estratègies per fer-les menys penoses. Al començament de la primavera del 76, una mare, companya de l'Associació de Veïns de les Fontetes, que era l'única que en aquell moment funcionava a Cerdanyola, i anàvem allà a parlar de les coses del país, allà es reunia l'Assemblea de Catalunya de Cerdanyola, ens informà que a Barcelona celebrarien unes jornades de dones. La nostra comunicació repetirà forçosament coses que es van dir ahir, coses que es diuen avui. Espero que siguin complementàries, que no siguin una pura repetició. Doncs bé, aquestes tres amigues, aquestes tres mares de la guarderia, hi vam anar. Eren les primeres, com s'ha dit, jornades catalanes de la dona celebrades al Paraninf de la Universitat de Barcelona. Unes jornades històriques per al feminisme i per la història de Catalunya. Malgrat el to sorneguer que va ser rebut per molt de la premsa d'aquell moment, aquelles jornades per les dones que hi van participar i sobretot per les que veníem sense saber res, com nosaltres, doncs va suposar quelcom màgic. El Paraninf era ple de gom a gom de dones que deien tot just allò que una pensava i no sabia com dir. Algunes es van sorprendre de trobar-se allà perquè no s'ho havien dit prèviament que hi anirien. I d'aquest primer reconeixement multitudinari del fet de ser dona va sorgir l'energia necessària per la creació del grup de dones feministes de Cerdanyola i de molts altres grups a Catalunya. El grup, des de la seva constitució, va participar de les diferents lluites, debats i accions del moviment feminista. Com heu vist, el grup neix en plena transició democràtica a Cerdanyola del Vallès, que com moltes altres poblacions del cinturó industrial de Barcelona, tenia grans manques de serveis. Entre altres reivindicacions hi havia la d'una escola digna, 30 nens màxim per aula, la reclamació de parcs públics a les constructores que havien construït les grans els polígons municipals i que s'hi havien compromès, i evidentment tot això passava dintre d'un clima de l'esquerra, de demanda de democràcia, llibertat d'expressió, legalització dels partits polítics i totes aquestes lluites laborals i socials que han anat sortint al llarg de la tarda d'ahir i d'avui. Penseu, totes ho sabem, que no feia tants anys que s'havia eliminat situacions tan discriminatòries cap a les dones com l'equiparació de la majoria d'edat de les dones als 21 anys. Fins al 72 les dones les solien al 25. O, per exemple, que l'eliminació de la llicència marital per certs actes mercantils i la incapacitat de la dona per ser tutora dels seus fills no es va eliminar fins la reforma del Codi Civil del 75. I tantes reformes que encara estaven pendents. Els primers anys del grup vam combinar el treball d'autoconsciència amb actuacions de cara a l'exterior. L'autoconsciència es forjava analitzant a partir de les experiències personals la condició de les dones en aquesta societat. Es comprovava que allò que era personal era polític, en el sentit que allò que a una li passava no era una casualitat o una deficiència personal, sinó que hi havia moltes més dones que vivien el mateix. Al principi el grup era un grup reduït, de 10 o 15 dones. Participàvem quasi sempre les mateixes. Això pot ser un hàndicap, però també ens permetia la reflexió i l'aprofundiment en les diverses temàtiques que analitzàvem. El grup així ens fou sobretot un espai de desenvolupament personal
i d'elaboració de teologia feminista que es portava als altres àmbits de la vida, a la feina, al partit, a les associacions de veïns, a casa. Les actuacions cap enfora van estar marcades per la manca de llibertats. Així, moltes xerrades que vam organitzar, que les volíem fer a la biblioteca pública del poble, foren prohibides i no es van poder realitzar. Les convocants restaven a la porta informant de la prohibició i a partir d'aquí alguna altra nova companya es va anar afegint al grup. Un altre tema de debat va ser el nom del grup, un tema de discussió, especialment el mot feminista, grup de dones feministes de Cerdanyola. Les constituents van considerar que ens hi sentíem identificades, que la paraula tenia mala premsa i que justament calia combatre-la. Al llarg de la història del grup es va mantenir sempre aquesta voluntat de definir-se com a feminista, a diferència d'altres grups que van néixer coetàniament, que eren de mestresses de cases, de vocalies, etc., o com les que es van crear posteriorment a Cerdanyola, Dones per la Igualtat, impulsat per dones del Partit Socialista i del qual algunes dones del nostre grup s'hi acabaren anant. Un altre debat inicial que posteriorment va anar ressorgint, sorgia de tant en tant, fou com ens definíem. Érem un grup obert o érem un grup tancat? I malgrat que les del grup volíem que fos un grup obert, a la pràctica demostrava que era molt difícil créixer en participants. Tanmateix, el mateix any 1978, el grup va redactar una declaració de principis on queda clar, segons la nostra opinió, la voluntat d'intervenció cap a fora. Com a declaració de principis afirmava: la independència ideològica de qualsevol partit, organització o associació. L'acceptació de la doble militància de les seves integrants, qüestió clàssica del debat dins del feminisme, ja que es considerava que els partits polítics són estructures masculines i jeràrquiques. La consideració que la lluita no és contra l'home, sinó contra els que afavoreixen la permanència d'una societat que oprimeix les dones. La lluita per una societat sense cap tipus d'opressió. Per aquest motiu, qualsevol moviment popular reivindicatiu té el reconeixement tàcit del grup mentre no vagi en contra dels interessos de les dones. I el foment de la lluita feminista col·lectiva per sobre de qualsevol altre interès. El mateix any, el grup va escriure els objectius del grup. Posteriorment, el 79, potser ho explicarà la Núria, això ho vam portar reivindicant en els partits. Aquests objectius eren: dret a un lloc de treball. Llegint els objectius podem veure quines coses afortunadament ja s'han assolit i quines resten encara. Dret a un lloc de treball sense cap tipus de discriminació. Dret a un ensenyament no discriminatori per la dona. Amnistia i abolició de les lleis i normatives discriminatòries per a les dones. Dret al propi cos, a una educació sexual, a contraceptius per a dones i homes, a l'avortament, a càrrec de la Seguretat Social. Igualtat de drets per a les parelles, casades o no. Inclusió de la parella i els fills en la cartilla de la Seguretat Social de la dona. 6 mesos d'excedència cobrant el 100% del sou per a la parella que ha tingut un fill o una filla. Llei de divorci. Pàtria potestat compartida. Igualtat de drets per a tots els fills i filles. Denúncia de la doble moral burgesa que estableix rols masculins i femenins i classifica les dones en honestes o prostitutes, les dues al servei dels homes. Denúncia dels mites de la virginitat, de la maternitat i de la cosificació que en conseqüència es fa de les dones. Denúncia de la falta d'interès real dels partits polítics i de llur exclusiu interès tàctic i oportunista. Denúncia de la família tradicional com el primer centre de frustracions i de castració i, per tant, primera escola d'integració i submissió al sistema i com el nucli de l'aprenentatge de rols masculí i femení de les estructures del poder. Per acabar, per mi, la part més positiva, a títol personal, de la creació del grup i del pertanyi, que vull fer explícit perquè aquí també s'han donat testimonis, és haver obtingut la consciència i la seguretat des d'aquell precís moment del ser feminista. És el qualificatiu en el que més m'he identificat al llarg de tota la vida. A partir d'aquella construcció col·lectiva, amb les altres noies del grup,
penso, obtenir una de les meves, nostres, penso, identitats, que fa possible que tot i el temps passat i tot i que amb alguna d'aquelles dones hem estat molt temps sense veure'ns, tinguem un lligam indestructible. Gràcies. Hola, bon dia. De manera molt breu, jo seguint el fil de l'Angelina, us exposaré dels primers anys dues, hem escollit dos moments, no? Dues lluites, que creiem que van ser molt importants per la història del nostre grup. I finalment només us llegiré en veu alta d'aquestes preguntes que van fer a les companyes ara, de què havia suposat el grup per elles, doncs unes quantes respostes. Només dir-vos que el grup de dones feministes de Cerdanyola, com deia l'Angelina, doncs ens movem a l'any 75-76, però el grup de dones feministes en un moment, a l'any aproximadament 87 o així, es planteja fer-se associació sense afany de lucre i ens convertim, ens legalitzem, com dèiem, i ens diem el Safareig Grup de Dones, el Safareig Grup de Dones Feministes de Cerdanyola. Aquest fet és ressenyable perquè nosaltres vam ser un grup d'autoconsciència els primers anys, tal com també deia la companya, jo ho anava a dir, però per no repetir-me el mateix que ella deia de tots els temes d'autoconeixement, evidentment teníem la Leonor Taboada, agafàvem l'espèculum, ens llegíem nostres cuerpos, nostres vides, i etc. Per tant, això va ser molt important a la nostra primera època i a la lluita que ara us vull breument, que és la de que nosaltres era el nostre poble, però el lema era un centre de planning a tots els barris, que és el que a Barcelona, a tots els barris, doncs a Cerdanyola era un centre de planning a Cerdanyola, no? I que per tant que té a veure molt amb aquesta primera consciència del dret al propi cos, que va ser com, si en parlen molt aquests dies, de la lluita a les fàbriques, doncs una altra cosa molt important va ser la lluita per la nostra sexualitat, el que deia l'Angelina, de les converses que tenien a la porta de la guarderia sobre també la insatisfacció a la teva vida de parella o a la teva vida o el desconeixement sobre el teu propi cos. Però per què dic això del safareig? Perquè una altra característica del nostre grup també va ser aconseguir serveis. El centre de plànic agafa també aquesta doble visió, us dic. Per una banda, l'autoconsciència, el coneixement, no? El créixer com a persones, el conèixer-nos, però alhora un servei per la població, que nosaltres, a més, al ser un municipi del cinturó industrial de Barcelona, doncs ens donava també un tipus de relació molt de poble, encara que érem una petita ciutat, però Cerdanyola ara deu tenir 40.000 habitants, en aquella època ho volia mirar però no me'n recordo, però bueno, segur que molts menys, evidentment teníem les fàbriques, oi? Teníem l'Uralita, tal, però hi havia una d'allò de poble i això feia que dones diverses es trobessin, però amb consciència i que els cridava l'atenció això del feminisme, diverses ens trobéssim en un mateix grup. I en aquest cercar, voler serveis i tal, doncs va influir molt el que ens constituïssim com associació legal. Per què també ho dic això? Perquè el safareig segueix existint actualment. A diferència d'aquesta casa que preserva molt els seus valors originals, aquella caseta, comparada amb això, no té res a veure ja amb el grup de dones feministes, sí que preserven el seu... saben, no?, d'on provenen, però es dediquen als temes de violència masclistes, però ja nosaltres no tenim res a veure actualment, per dir-ho així. Encara que estem molt contentes de saber que aquell projecte segueix avui al carrer Les Vinyes de Cerdanyola. Una casa que tenien, us recordeu que els mestres, alguns tenien cases que els habilitaven, eren cases que els donaven els ajuntaments. I aleshores aquelles cases, quan van deixar de ser dels mestres, nosaltres ens vam plantejar, no pensàvem en aquelles, sinó que volíem un espai, que sempre va estar molt reivindicat per part nostra, ens vam plantejar en aquell moment, en converses a l'Ajuntament, si era possible, jo no es veia, si ocupàvem una casa, etc. I al final va acabar sent la casa dels mestres que ens la van donar en unes condicions. Aleshores,
Només amb això que hem escollit de què parlar, de quines experiències nostres, i anem dos. Una, això, un centre de planning a tots els barris. Aleshores, només vull buscar aquesta lluita, primer va ser molt interna nostra, i a l'any 79 hi ha les primeres eleccions municipals, i el grup va elaborar un llistat de reivindicacions feministes, el que ella deia abans, i les vam enviar als partits polítics perquè les incloguessin en els seus programes, tot proclamant el buit a tots aquells que no consideressin la qüestió de les dones, entre cometes, com quelcom fonamental en el seu programa. Es constituïren els primers ajuntaments democràtics i així nosaltres la possibilitat de participar activament en la reconstrucció del nostre municipi. Això per nosaltres passava per aconseguir un centre de salut per les dones en el municipi, un centre de planificació familiar. Hem de pensar que hi havia molt poca informació en aquells moments, fins i tot per part del personal sanitari, sobre anovulatoris, el tema quan et posaves el DIU, evidentment fora de la seguretat social, i estem en aquells moments en què això era bastant desconegut per totes nosaltres. La gestió del centre de planificació familiar va suposar durant dos anys un treball intens i dur de negociacions amb l'Ajuntament i de sensibilització a d'altres entitats del poble. El grup hi estava vivencialment implicat. Formaven part del Consell Municipal de Salut. Se suplia la mancança del servei fent xerrades informatives sobre sexualitat i contracepció a la Biblioteca Municipal, que van ser de les primeres trobades permeses en democràcia en el municipi. I dos dies a la setmana, en una associació de veïns, es feien permanències per assessorar en temes de salut, contracepció, temes jurídics. El treball amb les associacions de veïns va ser molt important i el primer projecte de centre de planning, redactat per nosaltres mateixes, va ser signat també per quatre associacions de veïns i per un sindicat, la CNT. Finalment, les mateixes dones del grup i algunes de Ripollet, el poble del costat, per si aquí hi ha algú que no és d'aquí, vam organitzar un curs per consultores de planning. Vàrem fer nosaltres les permanències informatives sobre anticoncepció i avortament a una associació de veïns i veïnes fins que es va obrir el centre de planning de Cerdanyola, alhora que manteníem doncs, tot un lligam de relacions tant a Barcelona com amb dones d'Amsterdam. L'any 79 es va produir la detenció de 12 dones, 12 dones de Bilbao i de 4 de Cerdanyola acusades d'avortament. El grup es va involucrar en la campanya pel seu alliberament i el dret a l'avortament, i no van parar fins al seu indult l'any 83. Tancament al Col·legi de Metges, recollida de signatures per la campanya Jo també he avortat, etc. Finalment, com us deia, després de moltes reunions i de moltes enrabiades, vam aconseguir el centre de planificació familiar a l'any 80 a Ripollet i a l'any 81 a Cerdanyola. Tot i així, allà va començar a funcionar, però la lluita per l'avortament no va quedar estava encara lluny i llavors va concentrar les forces per la segona lluita, que no va ser fins l'any 85 que es va aprovar aquella llei de supòsits de despenalització. Bé, la lluita del planning, ara no em puc estendre perquè va suposar doncs, bueno, molta reflexió i molts qüestionaments també dintre del grup. Només per, us havíem assenyalat un altre punt d'algú que va ser molt important per nosaltres, que era aquella necessitat de saber. Totes teníem necessitat de saber, no? Saber del cos i saber del feminisme i saber de política. Aleshores, aquesta necessitat de saber per nosaltres va agafar dos moments molt importants. Un, unes jornades que vam fer a Cerdanyola, on nosaltres mateixes vam redactar les ponències, buscar la informació, etc. Només per dir-vos els temes, oi? Era avortament, dona i antimilitarisme, maltractament a les dones, en aquell moment li deien maltractament, una història on les dones existim i temes de dona i crisi de punts per una anàlisi. Bueno, i també això ens va portar, vam fer un estudi pioner, vam aconseguir amb l'Ajuntament i el Ministeri, això era l'any 84, de fer tota una anàlisi socioeconòmica de la dona a Cerdanyola, on es va analitzar, en aquell moment us podeu imaginar que hi havia el cens i poca cosa més, tots els àmbits socioeconòmics, treball, salut, ensenyament, maltractes i tal, van fer
un dels estudis pioners d'aquesta anàlisi socioeconòmica de les dones de Cerdanyola. Teníem com a referent l'únic que hi havia, que era un del País Basc, i amb el suport de la universitat i tal, doncs, amb la idea, a més allò es va fer amb uns mecanismes de control de l'Ajuntament, el grup que feia l'estudi i el grup de dones, ja us ho imagineu, per moltes molt coneguts, oi, aquestes dinàmiques, oi, de control de la institució per mantenir l'enfocament feminista, i que va ser un full de ruta per després tenir i saber cap on portàvem la pressió cap al desplegament de les dones, de les polítiques de dones al municipi. Bé, volia dir-vos una mica alguna cosa del que havien dit les companyes, però veig que estan patint i aquí ho deixo. Bueno, perdoneu. Bueno, doncs, a veure. Molt, molt breu, eh? De les tres preguntes que vàrem fer a les dones, de dir què et va fer anar al grup de dones i què t'hi va fer mantenir-t'hi, per dir-ho així, vincular-t'hi. L'altra era què destacaries de lo més positiu i què destacaries de lo més negatiu. Doncs, em dedicaré només, us llegiré el de la primer, no el positiu o el negatiu, sinó com t'hi vas vincular. Perquè una de les preguntes que també ens van fer ara quan ens vam trobar, deia una companya, seria interessant, inclús pensant per les lluites d'ara, oi? Què va fer no solament que hi anessis, sinó que t'hi vinculessis, no? Què fa aquesta cosa que és tan difícil des de l'activisme o la militància, el compromís per la idea, que t'hi vinculis? Bé, no és que aquí tinguem la resposta, però el que van dir algunes, no? Diu, per què hi vas venir i tal? Diu, doncs perquè volia aconseguir un centre de planificació familiar a Cerdanyola. La sensació de pertànyer al grup que volia a nivell personal i de lluita social. Un grup molt intens en el que totes i cada una érem decisòries a nivell de grup i molt diferents a nivell personal. Vaig arribar al 79 al grup de dones amb una amiga que em va parlar de les reunions que es feien a la farmàcia i vam decidir anar-hi juntes. Una de les companyes era farmacèutica, per això era la seva... Va ser el meu primer contracte amb les feministes. Jo era l'associació de veïns Les Fontetes, però res sabia de l'existència del grup. Res sabia de les jornades catalanes. Em preocupava la sanitat, l'escola pública i la carestia de la vida. Temes de dones en l'associació, però que no recordo mai que s'utilitzés la paraula feminisme. Un altre. Diu, la xerrada sobre planificació familiar que feia el grup, de les quals em vaig assabentar a través d'algun cartell publicitari. Van suposar el contacte amb dones feministes. M'hi vaig comprometre perquè en el grup i en mi hi havia molta energia, capacitat de treball, passió, la força que donava estar segures que lluitàvem per una causa justa. I l'últim, mis hijas y yo proveníamos de Sao Paulo, Brasil. Yo no conocía a nadie en Cerdanyola y poca gente en Barcelona cuando llegué. Pero un día oí de una reunión de mujeres que iba a tener lugar en uno de los espacios de la iglesia del pueblo. Fui para ver de qué se trataba y tal vez conocer a alguien. És també curiós amb aquestes respostes el que abans ha dit dels espais, no? Els espais, els espais de l'església o un cartell d'aquests malfets que veies que hi havia una reunió a la biblioteca, etc. No? Bé, bueno, ara sí que acaba. Comencem la ronda de preguntes, recollirem 4 o 5 preguntes o reflexions i llavors fem una mica la resposta coral. Qui s'anima? Gràcies. Moltes gràcies a totes per aquesta panoràmica tan interessant i tan realista de la nostra història, no? En relació al tema de Poble Sec, les dones de Poble Sec, el grup de dones neix a la parròquia de Santa Madrona. I jo sempre tinc molt d'interès en recordar una figura que em sembla cabdal i que l'hem de reivindicar en el feminisme de la transició de la segona onada, però que ens va fer també un vincle amb el feminisme de la tercera onada, que és la figura de la Carolina Roca. La Carolina Roca és cabdal en tota la trajectòria del Poble Sec, de l'alcaldia de dones, és militant del Moviment Comunista de Catalunya,
I jo crec que una de les injustícies a la ciutat de Barcelona és no haver-li dedicat encara un espai públic al seu record, perquè ens ajudaria que les noves generacions recordessin també tota aquesta història, que és en definitiva la nostra. I una de les coses, i que en canvi, per exemple, a Santa Coloma sí que s'estan dedicant espais a dones que van formar part del moviment veïnal i del moviment de dones. Per una altra banda, el tema... a veure, està molt perdut ara. Jo deia que ha format part perquè enganxa aquesta segona onada del feminisme, però després també forma part de Doan, és a dir, d'algun dels nuclis que ja es consideren part de la tercera onada feminista. No? Una mica res, això, hem de reivindicar en el nomenclàtor aquestes dones i agrair molt també a les dones de Cerdanyola, especialment des del meu punt de vista, que aquesta dona que venia de São Paulo és la que em va dirigir la tesi, i és un referent, no? Un referent en el feminisme avui per nosaltres, a Elena Stock. Jo volia... Pensava que, bueno, que hi ha algunes persones joves que potser no sé si poden arribar a entendre el que va ser sis mesos després de la mort de Franco, les jornades. Allò va ser, o sigui, molt impressionant, els que eren llavors joves, els que vivien que ja eren grans, i a la millor hora cap any hi havia persones que llavors les veien molt grans. Però el que podia ser un trencament, quan no havien canviat cap llei, estava tot igual, i de fet algunes encara hi són, però que en canvi era un àmbit de llibertat tan impressionant d'ocupar el Paranimf, de sota la imatge de la Immaculada Concepción, fer pràctiques d'autoreconeixement amb l'espècul sobre l'estat, no? Vull dir que eren coses que al carrer ens haurien apatissat només per parlar quasi bé d'allò, no? O sigui, no és estrany que algunes ja estaven conscienciades, ja estava en aquest moment a Atxa i militava a la Lliga Comunista Revolucionària, feia 5 mesos que havia sortit a la presó, i jo estava, diguem-ne, molt ficada, no?, dins de tot això. Però la gent que no ho estava, o la gent més jove, o la gent que, com algunes, no?, que van aparèixer quasi per casualitat, o sigui, que allò era un món de rironda, no sé, volia destacar això, perquè realment va ser un ferment que sortissin molts grups que encara no hi eren, perquè alguns sí que hi ha, o alguns canviessin molt, no? Alguns que havien aparegut com una vocalia de dones, com una vocalia de dones feminista, es posessin un nom, perquè això no sempre, de vegades podia ser un impediment que vingués gent posar el feminisme, la paraula feminista, que amb dones segur que ho són totes, i moltes sense saber-ho, ja eren feministes. No? Una altra cosa també que volia dir, molt curteta, les dones sembla que no havien treballat mai, és mentida, inclús fora de casa o dins de casa, com deia abans la Elisabet, però eren treballs tan denigrants que qui reivindicava fer feines? Qui reivindicava cosir sense que et paguessin? Qui reivindicava treballar a la fàbrica Sador, baixant a la nit a les 4 de la matinada des d'Esparreguera amb les criatures baixades? Qui volia això? No ho volia. O sigui, llavors, clar, passar de reivindicar ser una dona treballadora, ser una dona treballadora amb drets, amb bons llocs de treball, amb bones... Hi ha una gran diferència, però vull dir que aquesta idea de que la dona abans no treballava, i en el camp, i a les botigues, als mercats... Ostres, recordem que la dona quasi bé sempre ha sigut treballadora. Només la burgesia va ser la que va fer el canvi de dir... I es va imitar per part d'altres classes socials, però va ser la burgesia que va dir alliberem i la dona a casa i les minyones. Però això era una minoria absoluta. Les altres feien veure que no treballaven. No quedava bé dir que cosies a casa, però cosies perquè si no arribava la pasta. Ja aprofito. A veure, jo volia refermar el que ja ha dit, la dona ha treballat tota la vida. De fet, va començar, bueno, l'agricultura, ja sabem que va ser la dona, no? O sigui que
La dona va treballar, la dona treballadora, de les classes populars, de les classes obreres, sempre van treballar. A part d'això, si volia fer una reflexió sobre el tema de la reivindicació del nostre cos, d'aquesta lluita, no? I aquesta llibertat que se sentia entre totes, com bé deia ella, m'ha recordat una enganxina d'aquells anys que era groga, era bastant gran, i en la lletra negra posava «Jo soy solo mía». Això anava amb ella a l'enganxina per tot arreu, eh? Jo me'n recordo que al metro una vegada que agafen el tiquet, el que venia, perquè aleshores no havia màquines, em va dir, vale, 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 jo no digo nada. Però vull dir, aquesta sensació era normal, era normal. Jo és veritat que aquests anys la sensació de trencar en tot i que, a part de tots els problemes, va ser molt... Bueno, no sé si emotiu, però sí que em portàvem uns sentiments molt importants i molt esperançadors. Bueno, jo he trobat fantàstic que ens expliquessis realment com van ser les jornades catalanes de la dona. Perquè, bueno, és... jo estic buscant, i en aquell moment no podia anar-hi, perquè tenia els fills molt petits i vivia fora. I realment ho estem veient i ho estem explicant amb l'Elisabet, ho estem explicant i la gent no s'ho creu. O sigui, la gent no se'n fa la idea del que va ser, del que va ser. Després hi ha una altra cosa, que hi ha molt poca documentació. Hi ha poca documentació per accedir des de la investigació, des de la recerca. ¿Vale? Hi ha molt poca, perquè o sigui, jo he descobert que a Cal Ardiaca, jo em dedico a l'història del dret, però a Cal Ardiaca hi han gravades, no sé si vas participar-hi, hi han gravades tot de testimonis de dones que van estar a les Jornades Catalanes de la Dona. I sé que a Cala Dona també hi ha una bona documentació. Llavors, a nosaltres ens interessa molt perquè nosaltres d'això en parlem a classe. I la gent no se'n dona compte. És que no se'n dona compte. Jo vaig estudiar a la Facultat de Dret i a mi ens treien de classe a l'assignatura de Dret Canònic, ens deien de mañana no vengan les senyorites a classe, les senyorites, no vengan mañana a classe. I una companya meva hi va voler entrar i li van dir no, no, fuera. O sigui, és que la gent no se'n pot donar la idea de lo que va suposar allò, no? Que va ser, doncs no sé, vosaltres explicàveu lo de la farmàcia i tot això. Hi havia ginecòlegs que van anar a la presó. Ginecòlegs. I els dius es compraven a Andorra. O sigui que, bueno, de veritat, moltes gràcies. Jo només... No, només volia refermar una cosa que ja he dit a l'inici, i és que justament vam decidir participar en aquestes jornades perquè creiem realment que s'ha de fer justícia i s'ha de conèixer que el grup de dones feministes, el grup de dones en general, tant si treballaven en l'esfera laboral com social, les dones en general, hem sigut unes protagonistes de la transició i hem sigut ferment del que després ha sigut la societat democràtica amb totes les crítiques que es vulguin fer i que es van fer ahir, però que realment és molt diferent a la societat de la que jo vaig viure de noia i abans de les jornades feministes. Aquí hi ha hagut testimonis de dones que bé, o perquè treballaven en fàbriques o perquè estaven a la universitat, tenien uns coneixements de la lluita, del treballar col·lectivament, de l'esforç per aconseguir coses. Dones com jo, que no havia anat ni a la universitat ni treballava a una fàbrica, les jornades van ser un revulsiu immens. És que a partir d'aquell moment
em forjo com a persona, em forjo com a dona, i jo ho dic amb un títol personal perquè formo part d'unes generacions que van fer possible les lleis que avui dia tenim i que, malauradament, molts joves no coneixen, no saben aquest origen. Per això estem contentes de poder participar en aquestes jornades i ens agradaria molt que quedés amb un llibre, amb una impressió, el que sigui, que ajuda al final a perpetuar o escriure la història aquesta més en majúscula. Reivindiquem que formem part d'aquesta història majúscula. Una coseta petita, que potser tu també ets protagonista. Molts de nosaltres hem estudiat de grans. Eh que sí? Jo tinc una quantitat d'amigues i conegudes que no vam estudiar al moment que estudiàvem de vegades els nostres germans. Hem estudiat de grans. Allò de majors de 21 anys. 25. Això també és una generació, això, que paga pel cap. Sí. Agafant el que dèieu, en la meva tesi també vaig, com moltes dones, que, o sigui, en detriment perquè estudies el germà, elles no podien estudiar perquè no arribava per tots, i o no van poder estudiar o van estudiar més tard. Sí. Igualment el que volia dir que és veritat, no, que les que hem nascut més, no, són del 84, que hem nascut als 80, poder, ens és difícil, doncs, fer-nos aquest exercici d'imaginació de com podia ser tot plegat, no? Perquè nosaltres hem viscut una situació i les dones més joves ara doncs estan vivint doncs, com una altra, diguem, una altra onada que el 8 de març torna a ser massiu, que és una alegria immensa, no? Jo a les alumnes també els dic, els repeteixo, ho faig molt pesat amb aquest tema, però tot els nois alumnes també, evidentment. Que com ha canviat també en aquests darrers anys, que està molt bé. I també que volia dir, primer, molt d'acord amb la reivindicació de la figura de la Carolina Roca, no podia ser menys això, mans a l'obra de comissió, no menys per tot de l'Ajuntament, i després tot això del treball de les dones, no? Que és la gran mentida que encara repeteix avui dia que les dones no van treballar fins als anys 70. I encara ho sento, és com... Bueno, a part d'això, de meva indignació. És veritat, no? Les dones de la classe obrera seguien treballant a casa i on fos en l'economia submergida. O sigui, el que era una etiqueta, economia submergida, ja existia. I moltes dones, quan es van casar i van haver de deixar la seva feina a la fàbrica on fos, doncs van seguir treballant algunes vegades en els casos que vaig analitzar al costat dels seus marits, els seus petits negocis del barri, doncs, treballant amb ells, colze a colze, doncs, fent el que fos, administració, netejant el taller, clar que sí, vull dir, és que ho feien elles. Qui anava a comprar les peces de les ràdios? Elles. Qui anaven a comprar? Que també és important, carai, vull dir, i també no, socialment no es posa en valor, però les dones les cases subalternes han seguit treballant, sempre. Vull dir, sigui la circumstància que sigui, que hi havia un fora del treball que ens deia la mujer casada no puede trabajar porque la mujer sigue trabajando. I ja està, vull dir, és que no té més. I bueno, gràcies per escoltar-me. Fem una ronda, que hi ha paraules. A mi m'agradaria dir alguna cosa, no sé si hi ha alguna paraula. Pues lo dic ràpid. A mi m'interessa, has parlat molt, Maria Jesús, de tres vagues molt conegudes, no? La Força, la Vaga de la Roca. Ahir es va parlar molt de les tensions entre el moviment obrer d'una raïs més autònoma antiautoritària i l'esquerra més definida autoritària, no? Ligada a partits més leninistes, etc. Curiosament, les vagues que tu estàs treballant tenen un fort lligament amb aquesta àrea més autònoma, sobretot la vaga de la Roca, que es considera com el moment culmen, no? El 76 de tot l'àrea de l'autonomia, etc. M'agradaria saber si penses que aquesta tensió o diferència és casual o si té a veure també com el tarannà de los col·lectius, no? I la seva dinàmica interna pot ser de treballar la relació home-dona diferent. Jo he entrevistat diverses dones de l'àrea d'autonomia i elles no lo tenien tan clar. I també parla de o aportar una feina molt bonica que van fer les dones de la vaga de la Bruguera amb un pamfleto similar al de la Roca, que és molt curiós també perquè no n'hi ha tants, n'hi ha poques dones que hagin fet la feina de recollir elles mateixes la seva experiència de lluita.
Esta és una pregunta concreta. I l'altra m'interessava molt també la relació entre Cerdanyola i Ripollet, no? Ripollet té el col·lectiu Obrero Popular, que és un dels col·lectius, des del meu punt de vista, més interessants també de l'àrea autònoma, i m'agradaria saber aquesta relació entre aquesta identitat més obrera, fàbrica, lluitadora, i el col·lectiu de dones, si n'hi havia alguna relació orgànica o com... són com dos qüestions molt concretes. Bueno, doncs moltes gràcies. Jo crec, almenys, pel que jo he vist, les dones de la Roca, les dones de la Roca, les de Motor Ibèrica i les de la Força, jo crec que surten al carrer sense pensar, o es tanquen sense pensar si són d'una banda o són d'una altra, o tenen un d'això. Perquè clar, pensa que, per exemple, jo he estat mirant coses als arxius de Gavà, a l'arxiu de Viladecans, i costa molt trobar coses de què fan les dones. I sí, en algun llibre puntual surten aquest grup de dones. Jo crec que és com una reacció col·lectiva que en cap moment, i probablement les que estaven tancades a Motor Ibèrica, cada un dels seus marits potser estava amb un sindicalisme o amb una reivindicació diferent, però prenen una decisió, i això també és bastant propi, no? Va, totes juntes, i van totes juntes, no? Clar, el que hi ha molts autors que pensen, no, perquè clar, les dones és l'home que els està fallant, que ja no té, que els hi falta el suport econòmic i per això surten al carrer, no? Jo crec que això va també a l'època que es van produir tots aquests, diguem-ne, aquestes manifestacions, de realment les dones, aquestes dones, eren molt difícil que sortissin. Van sortir perquè estaven fartes, sobretot les de la Roca estaven fartíssimes, no? I el que, una miqueta amb el que deia la companya abans, la feina aquesta, que és, bueno, molt autèntica, de les Mujeres Libres, que fan aquest fascicle, i és un fascicle que, per exemple, amb un arxiu, l'arxiu de Viladecans no el tenia. I em van dir, per favor, fes... copio i porto, perquè realment jo crec que va ser una reacció, perquè potser estaven amb les seves parelles o els seus marits estaven amb idees completament diferents. Elles es posen d'acord i diuen, potser, per exemple, en el cas de Roca, totes vivien al Poblado de Roca, els nens anaven al col·legi del Poblado de Roca, havien vist com havia entrat la policia, val? Totes vivien en unes cases amb unes males condicions, hi ha un incendi, es mor una criatura i va l'amo i els hi dona 100 pessetes. Bueno, m'entens? O sigui, estan molt calmades, en definitiva. Vale? No sé, no sé si t'he contestat. Bueno, passo, gràcies. Bé, ja em poso així. La veritat és que em costa a mi recordar unes coses d'aquella època, fa molts i molts anys, eh? I jo crec, no sé, la Núria potser em rectificarà o potser se'n recorda més, nosaltres ens uníem ben bé com a dones. No recordo que tinguéssim aquest problema per les... ni penso que les dones que estàvem de Cerdanyola no treballàvem en fàbriques. I les de Ripollet potser hi havia alguna, però no recordo que mai haguéssim posat aquest problema sobre la taula. Vam treballar molt juntes. Una de les coses que hem tingut temps d'explicar-ho tot, per exemple, durant temps vam fer uns programes de ràdio que van començar justament a la ràdio de Ripollet, després a la ràdio de Cerdanyola. Hi vam estar treballant molt de temps. Però no recordo que aquest fos un tema de conflicte amb nosaltres. Sí que vam tindre conflictes entre nosaltres per qüestions polítiques. Posteriorment, a partir del 79, ja he dit molt ràpid que algunes dones nostres van passar-se en el grup de dones per la igualtat creat pel Partit Socialista. En el 79, una de les dones creadores del grup va ser regidora de l'Ajuntament i li van fer la vida impossible. Després ara ho analitzem i veiem lo dures que vam ser, perquè lluitàvem perquè volíem el plànic, perquè volíem el centre de salut i havíem de barallar-nos amb ella i ens hi vam barallar. En canvi, aquest altre conflicte o el que tu comentaves no el recordo, crec que no el vam viure. Sí,
Si alguna pregunta més la fem, si no, doncs crec que acabem just a l'hora que tocava i també està molt bé. Doncs una mica recollint el que dèieu vosaltres abans, doncs esperem que aquesta sigui una passa més de reparació i justícia històrica i de prendre la paraula les dones i de tenir el nostre lloc a la història. Així que gràcies.